Bon dia, titis! Avui us porto un musical. Uau! Us porto El despertar de la primavera. El musical passa a finals del segle XIX, a Alemanya, quan un grup d'estudiants adolescents descobreixen el seu despertar, mai millor dit. El seu despertar a nivell de l'amor, al nivell del pas d'infant a adult i, sobretot, a nivell del sexe. Està basada en l'obra de teatre de Frank Wedekind, Frank Wedekind. El musical es va estrenar el 2008 a l'Off-Broadway amb el títol de Spring Awakening. Estava protagonitzat pel gran Jonathan Groff i la Rachel Deglee, de Lea Michele. I des d'aleshores ha voltat per tot el món fins que finalment ha arribat a Barcelona. Em va semblar una obra trencadora, dinàmica, amb energia. Bé, comencem pel començament. Ja a l'inici comença amb un mama masgotes, un... Mama who bore me, Mama who gave me no way to handle things, who made me so sad. L'escenografia i la coreografia, de mà de l'Ariadna Peia, semblaven senzilles, però és que és el que es necessitava. Els actors utilitzaven una mena de cubs negres per moure'ls i formar l'escenografia que necessitessin en aquell moment, igual que els moviments que eren els adients per ensenyar, mostrar el que duien a dins en aquell moment els personatges. Aleshores, un moment d'un estrat. Quan veig un musical que he vist anteriorment o he sentit les cançons, com en aquest cas, i en l'original era en anglès, sempre dic compte que és en català. Les traduccions en català acostumen a sonar poc naturals. I aquest no va ser tant el cas. Clar que amb la traducció es perden certes paraules, però això és normal. L'important és que en aquest musical, si abans no havies vist ni sentit les cançons, s'aguantaven molt bé per si soles. És a dir, eren naturals, expressaven el que el moment necessitava. I això segurament també és perquè ajuda molt que el musical ja fa servir un vocabulari molt més col·loquial. Explica la història dels adolescents, els adolescents són la que la canten, la que l'expliquen, i així doncs les paraules que faran servir no seran tant paraules cultes i més allunyades, sinó que són paraules molt més properes al públic, i per això la traducció també és més acurada. Tot i això cal dir que en algun moment hi va haver algun problema tècnic, és a dir, els micròfons no feien justícia als cantants. A vegades el volum se sentia més fluix o molt més fort i feia una mica... I també desconcentrava una mica que a vegades veies els actors posant-se bé el micròfon perquè se'ls queia o no estaven ben ajustats. Cal dir que el musical és llarg, dura unes 2 hores i mitja, i la veritat és que el primer acte a vegades fa una mica pesat perquè es basa molt en la introducció. I parlant d'escenari hi ha un punt afegit, que és que hi havia els músics en directe. I això, vulguis o no, que poder tenir la música allà a tocar i que sigui tan natural, és que no només això, sinó que tots els actors estan a tocar. Al teatre es fa el Gaudí, que és un escenari petitonet i hi ha 4 bandes. Aleshores, que sigui 4 bandes sí que és cert que a vegades fa que com a públic no puguis veure 360 graus, dir que això mai realment pots veure-ho, però sí que a vegades dius, et quedes una mica tapat per algun actor o no pots veure una expressió en concret en algun moment, però a la vegada pots tornar a veure l'obra i veure'l des d'una altra perspectiva, amb unes altres cares, i bé, com que és tan proper, que és que pots estirar el braç i tocar els actors. I parlant dels actors, per una banda tenim el Marc Flynn fent de Melchior, l'Eloi Gómez fent de Moritz i l'Elisabet Molet fent de Wendla. Però és que realment cal destacar-los a tots. A la Laura, la Jana, la Mireia i les Clares, el Didac, el Marc, l'Àlex, el Víctor i el Roc. I com a personatges adults hi havia la col·laboració del Mingo Ràfols, la Roser Batalla i la Rosa Vila. I sobretot vull destacar l'energia i la comunió amb la que feien l'obra. L'última cançó de Purple Summer era tan bonica, tots junts fent pinya,
I a la cançó del Toro Lifat, les ben cagada, que despeien tanta energia, que tu com a públic et venien ganes de cridar, saltar, ballar amb ells. Realment era una explosió d'aquesta energia, d'aquesta impotència, d'aquesta ràbia, d'aquesta incomprensió. I bé, fins aquí la ressenya del Despertar de la Primavera, i ara només em queda fer una cosa. Em trec el barret. Recordeu que podeu llegir la crítica completa a soctastaulletes.cat o clicant ara mateix a la meva cara. Bona nit, titis. Bona nit, tastaulletes. Però en parèntesis, només un petit incís, i és que el primer dia que vaig veure l'obra em vaig quedar i vaig sentir un petit col·loqui de la mà de recomana.cat. Moltíssimes gràcies. Tanquem parèntesis.